Què tal, com estan? Benvinguts a Eleccions 2011, benvinguts al segon dels 3 debats que Ràdio Televisió Valenciana ha organitzat amb motiu de les eleccions generals de diumenge. Esta nit estan cara a cara en este estudi els candidats al Congrés per la província d'Alacant. Ara sí, obrim ja el debat. Ens fixem primer que res en la que és la principal preocupació dels ciutadans, la situació econòmica i la desocupació. La cap de llista de Compromís Equo, senyora Aitana Mas. Bé, jo soc Aitana Mas, soc regidora a Crevillent, estic acabant els meus estudis d'Enginyeria d'Obres Públiques i soc la candidata de la coalició Compromís Equo, una coalició que va tindre uns resultats magnífics en les passades eleccions de maig i que ara ens presentem com una alternativa al bipartidisme estèril del Partit Popular i Partit Socialista. M'agradaria començar dient que totes i tots sabem ja la situació que estem patint, una situació a la que el Partit Socialista no ha sabut liderar una eixida a la crisi, una eixida d'esquerres. Ens ha posat als peus dels mercats, ha regalat els nostres diners als bancs i ha fet mesures en detriment dels treballadors, dels parats, dels jubilats i dels funcionaris. I ara això es tradueix en 5.000 parats, en 5.000 milions d'aturats. D'altra banda, tenim el Partit Popular, que ens diuen que són el canvi, més bé són un recanvi. I ens sorprèn a mi que vostè, senyor Gerardo Camps, ens doni lliçons d'economia, quan ha sigut vostè el màxim responsable aquí en el govern del Partit Popular en la Generalitat Valenciana d'Economia. Ha sigut vostè l'exconseller d'Economia i ha sigut vostè el que ha deixat d'alguna manera una situació molt greu per als valencians, que hem sigut líders de paro, líders de corrupció i líders del despilfarro. Les nostres propostes passen per reactivar la indústria, per sectors productius, per nous jaciments d'ocupació, com per exemple les energies renovables, i també, com no, per l'agricultura, una economia humil a la que el Partit Popular i el Partit Socialista han portat a ser una economia humiliada. Per això també nosaltres defensarem la CAM com una banca pública valenciana, una banca que dona ajudes a les famílies, als autònoms, a les pimes. I ja parlant de la CAM, aprofitant que està aquí també el senyor Gerardo Camps, m'agradaria saber què feia vostè i els seus consellers, que es va triar vostè a dit, mentre s'estaven important els diners dels ciutadans de les comarques d'Alacant en les mans plenes. Què estaven fent vostès mentre estaven robant-nos? I la veritat, no tenim dret els ciutadans a saber què s'estava fent en els nostres diners i què estaven consentint que es fera i què estaven fent aquests emportant-se els nostres diners. Nova ronda d'intervencions en este debat entre els candidats al Congrés per Alacant. Este segon bloc del debat està dedicat a les polítiques socials. Té la paraula Aitana Mas de Compromís Equo. Desde Compromís Equo apostamos por políticas solidarias, como por ejemplo la dación en pago. Una persona, una familia que no pueda hacer frente al pago de una hipoteca, que devuelva la casa y que se salde así esta, que no tengan que seguir sangrándole los bolsillos y tener que seguir pagando una hipoteca de por vida. Ahora estamos viendo cómo familias están siendo desahuciadas. En Alicante se producen 200 desahucios diarios. Es una cifra escalofriante, una cifra que preocupa y mucho, por lo menos a Compromís Equo, y que tenemos que intentar ponerle remedio a esa cifra. No puede ser que cada día hayan 200 dramas familiares. Y ahora, ¿y qué pasa con esas personas que han sufrido ya antes esos desahucios? ¿Qué pasa con ellas? ¿Por qué Partido Popular y Partido Socialista las hacen invisibles? En nosotros, esas personas tendrán una voz que las haga visibles, que se preocupe por ellas y que les garantice una estabilidad, porque no son cifras, son personas. Ahora es el momento de rescatarlas promoviendo esas políticas solidarias. Y respecto a sanidad y educación, la verdad es que todos sabemos la agenda oculta del Partido Popular. La estamos sufriendo aquí en nuestra tierra. Estamos viendo cómo se está privatizando, se está desmantelando el estado de bienestar y se está apostando por el copago. ¿No es así, señor Camps? Desde Compromís Equo creemos en una red estable, de calidad, que garantice el estado de bienestar, que sea de manera indiscutible. Es el momento de desarrollar la ley de la dependencia, de desarrollar una red de escuelas públicas infantiles y también
de crear ocupación de esa manera. Aquí en nuestra tierra estamos viviendo las consecuencias de los llamados recortes. Somos los líderes en barracones, líderes en la mala gestión de la ley de la dependencia, somos los líderes del fracaso escolar. 80.000 estudiantes no pueden estudiar valenciano en secundaria y encima tenemos que escuchar cómo el conseller de Sanidad nos dice que la sanidad es un lujo. No, señor Rosado, la sanidad es un derecho de los ciudadanos. La verdad es que el Partido Socialista tampoco se ha quedado corto estos años. Ha ha hecho los máximos recortes sociales en la historia de la democracia. Señora Mas, el seu temps de rèplica. Bien, la verdad es que parece que ni la señora Leire Pajín ni el señor Gerardo Camps hablan de privatizar y sí que hablan de lo público. Y hablan, no sé por qué, cuando se ha aprobado por ambos partidos a los que pertenecen el Congreso de los Diputados, una ley, que es la 15/97, en la que se abre la puerta a la privatización en la sanidad. Es decir, ahora posibilita una gestión privada de los hospitales, ley en la que se ampara nuestro gobierno autonómico del Partido Popular. Para Compromís Equo, la defensa de las políticas de igualdad va a ser una prioridad. Vamos a defender el derecho individual de las personas sobre su orientación sexual, también la capacidad de las mujeres a, si quieren o no, el interrumpir su embarazo o, como no, el derecho sobre una muerte digna. Si el Partido Popular llegara al gobierno, se atentaría sobre el derecho a la libertad, esos derechos que llevamos tantos años reivindicando y que nos ha costado tanto conseguir. El señor Gerardo Camps nos decía ahora más ocupación, más empleo. No, señor Gerardo, ustedes, su medicina, su receta es más recortes y más recortes. Cap de llista de Compromís Equo. Bé, com he dit abans, Alacant té un potencial que s'ha vist perjudicat per les polítiques del Partit Popular i del Partit Socialista en els últims anys. Unes polítiques que han llevat Alacant a una marginació en tema d'infraestructures molt gran i que si ara Alacant avui és menys competitiva, si avui Alacant fa menys exportacions, és perquè no s'ha apostat per ella. PSOE no ha apostat per el desenvolupament d'aquesta terra, perquè ha considerat, per exemple, com el corredor mediterrani, una opció que no era prioritària. Fa 15 anys que el Partit Popular va tindre l'opció, va tindre l'oportunitat d'apostar per aquest corredor, van dir que no, van apostar pel corredor central sense tenir en compte els interessos de tots els alacantins i les alacantines. A Compromís Equo exigim que aquesta infraestructura siga una realitat en la data que està previst, que és el 2020, i ara el paper que tindrà Compromís Equo en el Congrés dels Diputats serà la de revisar, estar pendents de que es complisquen els terminis que s'han exposat i que aquesta infraestructura siga una realitat. Sobretot que estigui connectada amb les comarques de l'interior, que estigui connectada amb el port i amb l'aeroport i que faça de la nostra economia una economia forta i competitiva. Ja està bé d'invertir en infraestructures inútils. I a la senyora Pajín li pregunte, qui va tenir aquesta genial idea d'apostar d'invertir milers i milers de milions d'euros en unes infraestructures d'AVE que s'han hagut de tancar després? A qui se li va ocórrer això? Per què aquests diners no s'invertiren on sí que feien falta? O li pregunta al senyor Camps, per què hem de tindre així un aeroport sense avions? Calia tindre un aeroport sense avions? Els alacantins i les alacantines i la resta de valencians estan farts d'aquestes infraestructures inútils. Volem una xarxa de rodalies com toca. No volem ni AVEs ni aeroports peatonals. Volem un tren de la costa, volem l'alliberament de la AP7 i volem, sobretot, connectar Alcoi amb l'interior. També volem parlar de sostenibilitat, un dels nostres pilars fonamentals. Des de Compromís Equo és l'única força que està avalada pel Partit Verd Europeu. Temps de rèplica, és ara el torn de la cap de llista de Compromís, senyora Mas. Bé, el Partit Popular, així al País Valencià, apostava pel corredor mediterrani, però és cert que va vindre fa unes setmanes la senyora Esperanza Aguirre, la presidenta de la Comunitat de Madrid. Ell deia que, a part de dir que aquí la platja de Gandia era la platja de Madrid, va dir que ja veurem si es fa el corredor mediterrani perquè pot ser siga prioritari el central. Per tant, en què quedem? Què passa? Que el Partit Popular així diu una cosa i el Madrid diu una altra? En 100 quilòmetres ja canvien d'opinió?
El que és clar és que el Partit Socialista ha afonat els sectors productius de l'energia fotovoltaica, els ha fet que no puguen apostar per aquesta energia renovable i nosaltres podem ser punters en aquest aspecte. Cal una economia verda. Nosaltres volem una gestió eficient. Som una garantia de polítiques ambientals, som una garantia de lluita contra el canvi climàtic i som una garantia verda. També m'agradaria preguntar-los què opinen i què van a fer dels magatzems de residus. Encara no hi ha una postura clara en aquest tema. I per acabar, dir que no pot ser que el senyor Rubalcaba parli de centrals nuclears en un debat cara a cara, mentre ells, en el seu govern, l'única cosa que estan fent és allargar la vida de totes les centrals nuclears d'Espanya. És el moment de les conclusions i té primer la paraula la cap de llista de Compromís. Senyora Mas. Gràcies. Miren vostès, avui estic així, en este plató, compartint plató amb dues persones que denigren la política. La denigren. Per una banda, l'exconseller Gerardo Camps, que és diputat autonòmic, senador i ara aspirant a diputat en el Congrés. Li falta alguna cosa, senyor Camps? I per l'altra, Leire Pajín, que l'única cosa que l'he vist fer a Alacant, a Terres Alacantines, és amadrinar una moció de censura i ser ministra i senadora a la volta. Aquestes actituds són les causants de que la gent deixi de creure en els polítics. Aquest és el problema, que és que a ells els dona temps, amb tant de càrrec, de defensar al 100% els interessos de tots els alacantins i les alacantines. No podem tolerar que durant 4 anys els 12 diputats d'Alacant, 7 del Partit Popular i 5 del PSOE, hagin fet 3 preguntes parlamentàries. No podem consentir això. I per si no ho sabien vostès, en aquest debat, el principi no era plantejat com s'ha plantejat avui. El Partit Socialista volia que Compromís tinguera 11 segons per a debatre. Vostès pensen que jo en 11 segons puc proposar alguna cosa? La veritat és que en 11 segons m'haurà donat temps a dir-los que el que han fet era antidemocràtic. En 11 segons m'haurà donat temps a dir-los que facin el que facin, no van a callar la veu de Compromís Equo. I en 11 segons m'haurà donat temps a dir-los que facin el que facin. Pese a qui le pese, Compromís Equo tindrà representació en el Congrés dels Diputats el proper 20 de novembre. I per tot això entenem que és hora que els ciutadans i les ciutadanes els salvem, que els rescatem. Nosaltres volem portar l'exemple del grup parlamentari de les Corts, de Mireia Mollà, de Mònica Oltra, d'Enric Morera, a Madrid. Volem ser eixa veu alta, clara i contundent que denuncia els excessos. Estem il·lusionats, les enquestes ens posicionen molt bé i estem segurs que tornarem a ser la pròxima sorpresa el 20 de novembre. Ara estem farts dels polítics professionals, és hora de canviar de l'alternança dels poderosos a l'alternativa de la gent com tu.